Bon dia. Agrair a totes i tots els que esteu aquí avui en aquesta jornada, 10ª jornada de Noctàmbules, que abordarem els protocols d'abordatge de violències sexuals, drogues i festa que n'hem après, és com l'hem titulat aquest any. Veureu que és una jornada bastant completa, amb moltes ponents que són referents, i jo només el que vull és agrair-vos la presència de tothom i sobretot agrair la presència d'aquesta taula. A la meva dreta tenim el senyor Joan Ramon Villalbí Llerater, delegado del Gobierno para el Plan Nacional sobre Drogas del Ministerio de Sanidad. Continua la Laia Rosich Soler, directora general per l'erradicació de les violències masclistes, Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya. A la meva esquerra, i en substitució del senyor Joan Colom, que avui no ha pogut venir, ens acompanya l'Anna Ibars Fanyanes, cap d'àrea de recursos de prevenció i reducció de danys de la subdirecció d'addiccions VIH, ITS, hepatitis víriques de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, i la senyora Laia Franco Ortiz, cap de Servei de Polítiques d'Igualtat de l'àrea de Feminismes i Igualtat de la Diputació de Barcelona. Agrair-vos la vostra presència, que sabem que sempre teniu agendes molt complicades i és d'agrair que pugueu estar en espais de coneixement, de compartició de coneixement com aquestes. Agrair-vos també el que és el recolzament, no només econòmic, sinó el recolzament per visibilitzar aquest tipus d'interseccionalitats tan importants en la nostra societat avui en dia i tan presents, i també la disposició dels espais i tot aquest suport que ens heu estat fent durant tots aquests anys. I res, jo ja deixo, callo i passo la paraula al senyor Ramon Villalbí. Doncs moltes gràcies, Marta. La veritat és que estic molt content de poder estar avui amb vosaltres i molt agraït que em convideu a participar-hi. Per mi, que estic ara en aquesta etapa de la meva vida, bàsicament a Madrid, doncs poder venir a casa el divendres a participar en aquest acte expressa que vull fer-ho, que per mi és important i que projectes com aquest per nosaltres tenen molta importància. Per això intentem donar-los suport, per això suport parcialment econòmic, però també parcialment d'estar aquí. Per nosaltres això és important. La veritat és que en aquesta etapa l'Administració General de l'Estat, tant a través de la Delegació per la Violència de Gènere, que ara ocupa una jurista que va ser vicepresidenta durant temps i que per tant té una especial connexió amb la problemàtica de les drogues i les dones i la violència vinculada, doncs com nosaltres ho tenim molt present. Projectes com aquest, jornades com aquesta ens fan molta falta. És a dir, que aquesta setmana hem tingut tragèdies visibles i hi ha molt patiment, com sabeu, ocult que s'ha d'expressar, i per això el projecte Noctàmbules és molt important. És molt important documentar, és molt important sensibilitzar, és molt important formar, és molt important explicar. I sabem que dona fruits, perquè també aquest any hem viscut situacions en les quals els esforços de construir protocols, d'anticipar-se a les coses, doncs fan més visibles coses que abans s'escapaven pels racons i no deixaven rastre. I creiem, personalment estic totalment convençut, que això és la porta per canviar les coses, per disminuir el problema i per donar suport a les persones que encara el pateixen i que hi pateixen. Res més, jo crec, abans de tenir una responsabilitat més política, sempre trobava que les inauguracions eren llargues i poc gracioses, per tant no em vull estendre. Penso que l'important començarà després. Expressar de nou el meu agraïment a la Fundació Salut i Comunitat, al projecte Noctàmbules, a la Marta, a l'Otger, a tots vosaltres, i que sigui una jornada molt rica i que en sortiu totes més sàvies i més fortes. Gràcies. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Comparteixo també el mateix concepte al voltant de les inauguracions, per tant intentaré també ser breu. Efectivament, partim d'una setmana esperpèntica en el marc de l'abordatge de les violències masclistes.
I per això recalquem, resituem com n'és d'important parlar de prevenció, com n'és d'important entendre que tots i totes, en tots els espais, es produeixen violències i, per tant, prevenir-les és també cosa de tots i totes. Des de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Igualtat i Feminisme, situar el nostre agraïment a la Fundació Salut i Comunitat, a l'Observatori Noctàmbules, pel rigor amb el que s'ha treballat sempre, per poder posar dades, per poder conceptualitzar aspectes que a vegades eren molt complexes o que podien donar titulars morbosos i sensacionalistes, poder-los aterrar amb això, amb molt de rigor, desestigmatitzant situacions que podien tenir a vegades explicacions molt senzilles, i per desgràcia les violències tenen, i aquesta és la qüestió a vegades més complexa, molts grisos, i per tant ens hem d'endinsar, hem de comprendre què és allò que està passant. I com deia, per nosaltres és fonamental dedicar aquests espais a aquest marc preventiu. A finals del 2022, el Departament d'Igualtat i Feminismes, la Comissió Nacional, que seria l'òrgan de país que coordina, va aprovar el nou protocol marc. Bàsicament, el que volíem amb aquest nou protocol marc per una actuació amb deguda diligència davant de les violències masclistes era situar alguns dels conceptes que la llei del 2020, que la modificació de la llei de violències masclistes que es va produir en el 2020 ens posava sobre la taula, no només en els àmbits, formes de violència, sinó també, sobretot, donar molt més pes a la prevenció de les violències. És a dir, que entenem perfectament que en el dia a dia, que al llarg d'aquests pràcticament 20 anys, la reparació, l'atenció directa, l'atenció d'aquella persona que et pica a la porta perquè demana una atenció fos prioritària, i així ha de ser i així ha de continuar sent, però necessitàvem explicar-nos què és la prevenció, com entenem una prevenció estructural, com entenem i quines mesures hi ha de prevencions situades en casos concrets, i per això també, a partir d'aquí, el llibre blanc de la prevenció que vam presentar a finals de l'any passat, i també aquestes convocatòries de subvencions per prevenció a ens locals, és a dir, dotar, no només, diguéssim, de recollir l'experiència i, per tant, la teoria en el llibre blanc, sinó, a més, poder dotar econòmicament, en aquest cas, els ens locals, però també associacions, etc., en poder realment elaborar aquests projectes de caire preventiu. Clar, la part dels protocols em sembla fonamental, la jornada d'avui i en aquest que n'hem après, perquè a vegades se'ns diu, només feu protocols. Bé, és que fer un protocol implica reunir una sèrie de persones que es posin a parlar, que es posin a discutir, que entenguin el mateix. És a dir, només si n'hem parlat i hem acordat un procediment, després podem atendre concretament cadascun del cas amb la seva necessitat. Si no n'hem parlat abans, si no hem acordat uns mínims, segurament no serem capaços de veure ja no només un circuit d'atenció, sinó l'especificitat que necessita aquell cas concret, que segurament trencarà alguns dels processos. Però si no ens hem reunit, no n'hem discutit abans, segur que no sabrem veure-ho ni atendre-ho. Per tant, crec que ara estem en un moment en què tant a nivell de les violències masclistes en general com dels protocols específics en els casos de prevenció o d'oci, tenim ja una certa trajectòria i, per tant, poder dir què n'hem après, quines són les lliçons, quina segona generació, potser d'eines, de protocols o d'eines necessitem, és absolutament ric. Nosaltres això ho hem treballat també molt de la mà del Departament de Cultura i, de fet, també amb el mateix observatori hem pogut fer un recull d'eines que el món de la cultura necessitaria per poder garantir, diguéssim, aquesta atenció, aquest abordatge a les violències masclistes, aquestes mesures preventives. I, efectivament, teníem també l'acord amb el Departament d'Interior, que és qui va impulsar fa uns anys aquest protocol també en el marc de l'oci, de justament respondre a aquesta pregunta, què n'hem après, què és allò que no funciona d'aquest protocol o no encaixa amb la realitat d'aquest protocol i, per tant, quin marc ens podem plantejar. També perquè som molt conscients com a Generalitat que la Generalitat té un protocol, però ens locals ens fan uns altres, a vegades amb el suport de la Diputació, a vegades amb el suport del Consell Comarcal. És a dir, que a vegades un mateix espai d'oci pot tenir que respondre a diferents marcs o a diferents propostes i que, per tant, la voluntat que
que teníem justament era la de poder integrar un sol marc d'intervenció en aquest sentit. Això ho deixem apuntat, deixarem la línia feta, traçada per qui pugui venir i per descomptat això, tancar amb tot l'agraïment i amb tota la voluntat, diguéssim, estiguem on estiguem, de continuar amb la feina. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Per nosaltres... Es sent bé, oi? Sí. Per nosaltres és un plaer compartir aquesta taula i aquesta jornada de Noctàmbules que ha esdevingut una jornada de referència. Jo crec que cada any esperem a veure amb quin tema ens sorprenen i sempre fins ara ha estat molt interessant i segur que la d'avui també ho serà. Jo crec que és molt necessari el que parlava la Laia Rosich, disposar de protocols, d'estratègies que marquin cap a on hem d'anar i després protocols més aterrats a cada un dels àmbits. I jo crec que aquesta jornada ve a ajudar-nos a treballar amb tot això. Des de la Subdirecció General d'Addiccions fa molt de temps que portem un programa que es diu Nits Q, Q de Festa, que molts de vosaltres ja coneixeu, que treballa per oferir un espai de qualitat en la prevenció del consum d'alcohol i altres drogues en els entorns de festa. I a partir d'aquí disposem de 10 serveis que són disposar d'informació de salut, d'informació de transport, d'accés a begudes no alcohòliques, de preservatius, taps per les orelles i sobretot formar a les persones que dispensen alcohol, o sigui els cambrers, cambreres, personal, etc. i també formar en violències sexuals. I en aquest sentit, fa molt de temps que estem col·laborant amb l'Observatori Noctàmbules i fruit d'aquesta col·laboració hem après molt, però també hem fet productes conjunts com aquesta guia que podeu trobar a l'entrada, que jo crec que és una guia que és molt interessant perquè ho aterra molt a com actuar respecte a les violències sexuals en els entorns d'oci quan hi ha consum. I també hem fet formació a més de 180 persones en tot aquest temps. I quan parlem de dades sobre violències sexuals, de què estem parlant? Doncs tenim moltes fonts. Per una banda tenim dades que disposa Feminismes, per una altra banda l'enquesta de violències masclistes que es va fer a Catalunya el 2021, que ens diu que el 65% de les dones han patit alguna forma de violència sexual al llarg de la seva vida, sobretot comentaris i gestos sexuals, però també tocaments sense violència o intimidació, però el que també es dona és que el 13,6% de les dones és que han patit una violació al llarg de la seva vida. Estem parlant de dades molt elevades. Pel que fa a dades policials del Departament d'Interior d'aquest any 2023, en la tipologia de delictes contra la llibertat i indemnitat sexual es van registrar 3.759 casos i d'aquests la meitat de les víctimes, de les dones, se situaven entre 13 i 33 anys. I després, més a nivell de salut, a nivell d'urgències de l'Hospital Clínic, les dades de Barcelona han atès 678 persones per agressions sexuals en l'últim any, el 2023. I d'aquestes, el 89% eren dones. Per tant, hem de tenir en compte també les agressions sexuals que es donen a altres gèneres i que moltes vegades queden invisibilitzades o ateses, que hem de millorar l'atenció, per dir-ho així. És molt significatiu que el 37% d'aquests casos atesos presentaven lesions físiques i que hi havia un increment respecte a l'any anterior a les lesions físiques en aquestes agressions sexuals i que moltes es donaven en l'entorn de cap de setmana. El 62% manifestava que abans de l'agressió havien estat de festa, però que en molts casos es donaven aquestes agressions en el domicili propi, en el 46% es donaven al domicili propi. Per tant, estem parlant també d'aquesta persona coneguda que trenca una mica el mite, que moltes vegades ho han dit ja Noctàmbules, que trenca el mite de l'agressor que no es coneix, desconegut i com aquell monstre. Vull dir que és una cosa que hem de tenir molt present. I amb aquestes dades també hem de tenir clar que moltíssimes agressions sexuals no arriben ni a la policia ni a urgències, queden invisibilitzades. I igualment hem de tenir present aquesta dimensió per poder prevenir de manera eficient.
I què hem après amb tot això? Doncs hem après que el consum no és la causa de les violències, tot i que hi ha una relació complexa que moltes vegades s'ha de tenir en compte, però que no és una qüestió causal, per tant, ni es pot excusar a un home que agredeix perquè ha consumit, ni es pot justificar a la dona que ha consumit que ha estat agredida perquè abans havia consumit. Ho dic perquè en molts casos això ens ho trobem, i ens ho trobem amb els mitjans de comunicació i hem de ser molt crítics amb aquests missatges. Hem après també, que és una cosa cada vegada més generalitzada, que el consentiment ha de ser explícit i irrevocable en qualsevol moment, i que és molt essencial la coordinació entre els diferents agents. Per una banda, les administracions, que d'alguna manera representem moltes de les persones que estem aquí, les entitats comunitàries, amb la feina que feu més a prop de les persones per suposat, i també la indústria de l'oci, perquè sense ella no podríem aterrar algunes de les accions que plantegem. Bé, i l'acompanyament de les persones, tal com recull també el protocol de diligència deguda, ha de ser un acompanyament que escolti, que informi i que tingui a la persona en el centre i respecti les seves decisions en qualsevol moment. Però també cal tenir present que s'ha d'actuar amb l'home que agredeix, com una manera de prevenir que s'exercici aquesta violència. Bé, com a conclusions, per una banda és molt important disposar de protocols, de marcs estratègics clars, com els que ha explicat la Laia. Després és molt important això aterrar-ho a cada un dels entorns perquè sigui realment una cosa que podem dur a terme. Tenir en compte que la festa conviu la tríada de diversió, risc i consum, i ho hem de tenir clar, i que la prevenció de les violències sexuals és un objectiu continu i prioritari en aquests espais. Després cal continuar formant i capacitant a les persones que estan en primera línia, però també els professionals que poden atendre una agressió sexual en tot el recorregut per garantir que s'atén de manera eficient a la persona i sobretot que no es dona cap tipus de violència institucional o revictimització. Després és molt important tenir en compte que les agressions sexuals sempre són responsabilitat de la persona que les fa i que per tant no s'ha d'entrar ni a jutjar ni a culpabilitzar la dona per les seves conductes ni abans ni després que hagi passat aquestes agressions sexuals. I bé, al NITSQ treballem en aquest sentit perquè els espais de festa siguin espais lliures de violències masclistes de qualsevol intensitat i el treball amb Noctàmbules ens ajuda també a millorar en la feina conjunta que fem i l'atenció a aquestes violències sexuals. Moltes gràcies. Jo per tancar. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc volia agrair moltíssim a la Fundació Salut i Comunitat i a l'Observatori Noctàmbules que un altre any hagueu comptat amb nosaltres i a l'Espai Francesc Caumason com a seu d'aquesta trobada que, com tothom hem posat sobre la taula, és una trobada que esperem, una trobada que ens permet avançar, millorar, trobar-nos, enxarxar-nos, i que d'alguna manera és una mica la missió que té aquest espai Francesc Caumason, en el qual, a part de ser la seu de la nova àrea de feminismes i igualtat de la Diputació de Barcelona en aquest nou mandat, acull, com totes sabeu, a diferents agents que estem implicades en la innovació, en les polítiques feministes, i en aquesta millora i la defensa dels drets de les dones, com són, i els cito perquè l'espai és conegut, però és important posar-hi nom a qui estem aquí dintre. Per una banda estem l'àrea, on estem al Servei de Polítiques d'Igualtat, i l'Escola de la Dona, que també és una coneguda i gran desconeguda alhora. Està l'associació La Bonne, que també la coneixeu molt, la Biblioteca Francesc Caumason, i teniu aquí fora el nou projecte que hem endegat ara, que és el Rebador de Francesca, que té aquest espai que també us animo a entitats a portar projectes d'exposició a través de l'art per posar sobre la taula diferents temes de l'agenda feminista actualment.
Jo, per tancar ràpid, com sabeu, des de la Diputació de Barcelona el nostre servei, la nostra missió és donar servei als ajuntaments, als ens locals i també en col·laboració a les entitats. En aquest sentit, aquest espai també ens ajudarà a millorar tota aquesta feina que fem de desplegament de protocols, que també treballem en espais d'oci i en altres àmbits, també en molts casos de la mà de la Fundació. I en aquests moments estem com amb dos projectes en els quals estem força engrescades, que és una guia per ajudar els ens locals a l'aterratge del protocol marc, que estem treballant de manera col·laborativa, com no podia ser d'altra manera, amb l'equip de la Laia Rossich, del Departament d'Igualtat i Feminismes, per ajudar una mica a tot aquest engranatge i aquest nou paradigma de com els ens locals, que al final són els que estan en el dia a dia des dels diferents entorns, treballant i amb aquesta gran qüestió que és la prevenció, que és tot un temazo, com ja sabem i han dit les predecessores. I per altra banda, hem elaborat un protocol marc per a equipaments públics, una guia que hem posat a disposició de la resta d'àrees de la Diputació de Barcelona i estem treballant com un instrument transversal que hem trobat és una manera de com transversalitzar aquest nou paradigma de la prevenció a través de fer dels equipaments. Estem treballant en biblioteques, estem treballant en altres àmbits de cultura, en esports, en parcs naturals, que estem fent com un projecte pilot interessant per com treballar tota aquesta transversalitat en aquest àmbit. I també ho posarem al servei d'aquí altres agents que el vulguin utilitzar. I per últim, tota la línia de punts liles que tenim, que estem desplegant a més de 100 municipis, més la xarxa d'equipaments diürns que estem, com tota aquesta dinàmica i aquest imaginari de que qualsevol espai físic, simbòlic, etc., sigui un espai segur i preventiu i que tots i totes estiguem preparades i formades perquè així sigui, amb aquest imperatiu legal que tenim, també penso com a treballadora pública. Res més, agrair-vos molt de nou la presència a tots vosaltres i que sigui una jornada profitosa, que segur que ho serà. Moltes gràcies. Hola, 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 hola. Quin soroll. Comencem amb la primera xerrada de contextualització de la jornada. Bon dia a tothom, benvingudes, benvinguts, benvinguts a aquesta 10a jornada de l'Observatori Noctàmbules de Fundació Salut i Comunitat. Jo, com a coordinadora de l'Observatori, volia fer alguns agraïments i fer alguns apunts abans de presentar la meva companya Amaya. És un plaer per nosaltres tornar a trobar-nos amb vosaltres un any més per compartir reflexions al voltant de gènere, les violències i l'ús de drogues des de mirades feministes. Com sabeu, us agraïm moltíssim la vostra presència, de tanta gent coneguda, estimada, de tanta gent referent en la lluita contra les violències masclistes i també de cares noves, com sempre, en aquestes jornades. Benvingudes sigueu totes. També agraïm la presència, el finançament i tot el suport a la representant de les administracions que s'han acompanyat en aquesta taula inaugural. Moltíssimes gràcies. També moltíssimes gràcies per ser breus, per aterrar el tema que ens ocupa en aquesta jornada i moltes gràcies per seguir confiant en nosaltres i apostant pel nostre projecte que ja té 11 anys de recorregut. Moltes gràcies a totes les ponents amb qui compartirem avui tantes reflexions i aprenentatges després de 7 anys del començament de protocols municipals a Catalunya i uns quants més de protocols del moviment feminista, un moviment sempre pioner, sempre far, sempre guia a les estratègies d'abordatge de les violències masclistes. Així mateix, volia agrair a Fetes a Mans per la interpretació en llengua de signes, al Cindy Villar pel càtering, boníssim i vegà, que ens oferiran durant la pausa, al company Juan Aguirre per la gravació i, per suposat, a la Diputació de Barcelona per aquest espai magnífic que tantes vegades s'han convocat aquí per pensar juntes, que és la millor manera de pensar en col·lectiu. També volia agrair a tot l'equip de Noctàmbules i la resta del Departament de Prevenció per tot el suport a l'organització d'aquesta jornada i per l'acompanyament en un dia
que sempre aconseguim que entre totes sigui amorós i curós. I per últim, volia agrair a la meva supercompanya, Amaya, per obrir la jornada, contextualitzar-vos què són els protocols i els plans d'actuació, com els fem, què hem après en aquests 6 anys de recorregut i per què és important, al nostre parer, continuar fent-los. Però abans de presentar-la, m'agradaria parlar breument de l'Observatori i de les motivacions que ens han portat a organitzar aquesta jornada. L'Observatori, com us deia, és un projecte que va néixer el 2013, el finançament inicial del Pla Nacional sobre Drogues, que va confiar des del principi al projecte, amb l'objectiu d'investigar la complexa relació entre drogues i violències sexuals en contextos d'oci nocturn. Actualment el projecte ha crescut i ha mutat, com tot projecte viu, i fa molt més que investigar. A més, forma part d'una línia més àmplia de la Fundació Salut i Comunitat, que és la línia Drogues i Gènere, avalada per 25 anys de trajectòria, juntament amb el projecte Malva, l'Espai Ariadna o la Red Estatal de Género, Drogas y Adicciones. Així que enguany l'Observatori celebra 11 anys d'existència, més d'una dècada, problematitzant les dinàmiques que legitimen les violències sexuals que es donen en contextos festius i sota el consum de drogues, violències exercides generalment per homes i majoritàriament cap a dones i altres subjectes feminitzats en el marc d'una estructura social desigualitària i patriarcal. Portem 11 anys investigant, formant, prevenint, sensibilitzant, difonent, creant materials de suport tècnic, assessorant i acompanyant a municipis i entitats a l'elaboració de protocols d'abordatge de violències. Portem 11 anys defensant que el coneixement teòric i praxi política no són àrees separables, que volem ser rigorosos a nivell científic i també adoptar un posicionament polític feminista, ja que sabem que la violència sexual és una violència política i una violència col·lectiva, que cada acte de violència individual, petit o gran, és un acte brutal contra totes i cadascuna de nosaltres amb l'objectiu de disciplinar-nos, controlar-nos i limitar la nostra llibertat. I és per això que organitzem aquestes jornades any rere any per indagar i aprofundir col·lectivament en les formes que adopten les violències, en els discursos socials que els atorguen significats i en les estratègies per fer-hi front. En el cas d'aquesta desena jornada ens preguntem per què és important fer protocols d'abordatges de violències sexuals en espais festius. Perquè són espais on les violències són sistemàtiques però segueixen, cada cop menys, afortunadament, naturalitzades, invisibilitzades i silenciades. Perquè són un dels espais on els mites de l'agressor com a monstre, la substància com a causa o la víctima com a culpable prenen més força. Perquè són espais on el consum de drogues justifica els agressors i sanciona encara més les agredides. I alhora són espais on es despleguen de manera més explícita els relats de terror sexual, és a dir, narratives alarmistes que presenta l'espai públic i l'espai festiu com un espai de perill, d'alerta o de por per a les dones. I sembla contradictori, no? D'una banda ens diuen que això no passa, o que això era abans, o que això són els joves que estan molt malament, des d'aquestes mirades adultistes, o que ens ho estem inventant. És a dir, d'una banda es qüestiona sistemàticament la credibilitat de les denúncies penals o socials de les dones i d'una altra ens diuen que vigilem, que vindrà el monstre a atacar-nos. I aquestes no són més que dues cares de la mateixa moneda de canvi que són les dones en aquesta societat patriarcal. Subjectes i cossos que d'una manera o d'altra se'ls ha de controlar. Per tot això i perquè hem cridat ben fort se acabó, ni una menys, jo sí que et crec, germana, hem de continuar fent protocols i plans d'actuació amb qualitat tècnica i mirada política feminista. Protocols que afavoreixin la prevenció, l'atenció i la reparació en perspectiva de gènere i que no apuntalin l'alarma, l'alarmisme i el pànic social, que contribueixen a la seguretat, l'acompanyament curós i a l'organització i empoderament de les dones i que no ens deixin inermes o bloquejades davant les violències. Com sabeu, no hi ha fórmules màgiques, però si ganes de canviar el món, aprofitem-les, no deixem de repensar-nos, de repensar les estratègies d'abordatge de les violències sexuals i per això estem aquí, per millorar i per seguir treballant per construir un món lliure de violències masclistes. Abans d'acabar, volia dir-vos un parell d'aspectes tècnics. Com sabeu, la jornada serà gravada, no hi ha streaming, però està gravada i posteriorment es pujarà al nostre canal de YouTube, Drogas Género FSC. A les pròximes setmanes també us enviarem certificats d'assistència i un formulari d'avaluació de la jornada i també tots els PowerPoints que ens compartiran avui estaran penjats al nostre web drogasgenero.info. Sense més, espero que heu gaudiu molt de la jornada i dono pas a la Maya, a qui passo a presentar. La Maya Díez és llicenciada en Dret i Ciències Polítiques, té un postgrau en Gènere i Igualtat. Actualment treballa a l'Observatori Noctàmbules com a consultora en el desenvolupament de polítiques públiques de prevenció de les violències sexuals en espais d'oci i altres formes de violència masclista.
També realitza projectes d'abordatge de les desigualtats de gènere, com ara plans d'igualtat i programes de formació, sensibilització i dinamització comunitària. Benvinguda, Amaya. Perfecte, doncs moltes gràcies, Anna. Doncs moltes gràcies, companya, per la presentació. M'afegeixo també a la benvinguda a totes a aquesta jornada. Esperem que sigui profitosa i poder compartir sobretot l'experiència professional que tenim des de Noctàmbules, però després a les següents taules també hi haurà ocasió de compartir altres experiències. I bé, la meva intervenció, que miro l'hora, acabaré més o menys a 10. La meva intervenció, l'objectiu és fer una mica de context, de contextualitzar quin és l'objecte de la jornada, que són els protocols d'abordatge de les violències sexuals. Imagino que totes ja sabeu el que són els protocols, per tant, aquesta part més de context no serà tan teòrica, perquè o bé a nivell professional o bé en la vostra quotidianitat, en els espais festius ja coneixeu el que són els protocols d'abordatge de violències sexuals i per tant això no em ficaré tant en aquesta part, però sí la vocació i la intenció d'aquesta intervenció meva del principi és sobretot fer repàs de la part més pràctica, de com hem fet els protocols, com portem ja una experiència, com deia la companya des de fa 7 anys fent protocols i què hem après d'aquesta trajectòria i sobretot quins són els reptes i dificultats que ens hem trobat. Ja us avanço que en aquesta part de compartir reptes i dificultats no només portem la nostra experiència com a Noctàmbules, sinó que també hem aprofitat per fer una mica de recerca entre els municipis en els que ens hem fet el protocol i portem també la seva veu. O sigui que la meva ponència també serà amb les veus de territoris, de municipis, de comarques, que a partir d'un qüestionari han compartit l'experiència de com és la part d'implementació, perquè nosaltres estem més a la part d'elaboració. Per tant, això parlarem també en aquesta part de l'experiència dels municipis. Bé, perfecte. Què fem des de Noctàmbules i per què volem compartir aquesta experiència o quina és la nostra experiència professional en els protocols? Doncs, com deia, vam començar a fer protocols d'abordatge de violències sexuals el 2017, o sigui, ja són 7 anys de protocols. Els protocols en els que nosaltres tenim més experiència són protocols municipals i comarcals. Com ben sabeu, i es parlarà sobretot a la taula rodona 2, els protocols d'abordatge de les violències sexuals es poden fer també amb demanda d'altres ens, com podrien ser de locals d'oci privat o col·lectius autogestionats, entitats que ho fan, i la demanda ve més d'aquest sentit, però nosaltres tenim experiència acompanyant a municipis i a comarques en l'elaboració dels seus protocols. Per tant, la demanda ve d'ajuntaments o de consells comarcals. Ja s'han fet des de Noctàmbules, hem acompanyat aquest procés d'elaboració amb més de 30 municipis, de fet l'últim llistat era de 38 municipis i comarques a tot arreu, a tota Catalunya, amb realitats a nivell territorial molt diferents i a nivell de dimensió d'oci també, a municipis més petits, potser a comarques de Terres d'Ebre, de Terra Alta, que es fan bé, per exemple, a Ribera d'Ebre, al Montsià, o sigui, potser municipis en una realitat de municipis més petits, però també en realitats o dimensions d'oci diferents. Aquí ens trobem protocols que hem fet a municipis veïns, com podrien ser, per posar-vos un exemple, Salou i Cambrils, que en principi a nivell de municipi tenen una realitat de dimensió molt semblant, però el seu oci és totalment diferent. Salou ja ho tenim una mica al cap, és un oci molt massiu, molt més... no només d'estiu, i Cambrils té una altra realitat. Doncs tenim experiència en això també, en realitats d'oci molt diferents. També, a banda dels protocols o el procés d'elaboració de protocols, tenim experiència en l'assessorament i la formació. En aquest sentit, sí que a locals d'oci privat hem acompanyat sobretot en processos de formació, s'ha parlat al principi, en el programa NITSQ, o també en material formatiu, campanyes comunicatives, com la guia que també s'ha comentat al principi d'actuació davant de violències sexuals en aquests espais d'oci i de consum de drogues. I tenim, per tant, també experiència en aquesta part. Bé, no m'enrotllo en aquest punt. Com us deia, una fotografia perquè totes sabem ja el que són els protocols, però si hi ha alguna persona una mica més perduda o potser que no sigui de Catalunya, que sí que tenim una experiència molt compartida aquí, els protocols d'oci d'abordatge de les violències sexuals el que fan és coordinar l'estratègia, en aquest cas, o del municipi o de la comarca,
pel que fa a l'abordatge de les violències sexuals. És a dir, quan tenim aquest document, tot el que es fa per abordar les violències sexuals passa per aquest document. I la idea és que és un document viu, des de Noctàmbula sempre incidim molt que sigui un document obert, perquè després són els ajuntaments i els consells comarcals els que els han d'implementar i per tant no podem fer com una fórmula màgica i tancada per a cada ajuntament, i en una vocació sempre d'implementació pràctica. O sigui, es podrien fer documents supercomplexos, però l'ideal, o sigui, la necessitat és que sigui implementable. I perquè també nosaltres som molt conscients que nosaltres, com a Noctàmbules, com a consultora, portem tota aquesta part d'elaboració, però després ens anem, o sigui, la part d'implementació, i deixem moltes vegades potser a àrees una tècnica referent que tira moltíssim, però que potser, això ho parlarem més a la taula número 1, es queda una mica sola a vegades, no té tant de suport. Per tant, la idea és que siguin molt implementables i assegurar que hi hagi estàndards de qualitat a l'hora i d'avaluació a l'hora d'implementar aquest protocol. Això no sempre es aconsegueix, però aquesta és la vocació, que sigui molt pràctic. Bé, també per fotografia de què són els protocols, com a contingut mínim, o sigui, he posat un minimíssim, perquè evidentment nosaltres quan fem els protocols hi ha molt més apartats, un contingut teòric, una part de mirada o model d'abordatge, una part d'avaluació i seguiment, però perquè quede com fotografia fixa i perquè ens soni el que són els protocols, com a mínim minimíssim un pla d'acció i un circuit d'actuació. O sigui, un pla d'acció ja sabem que són totes les accions a les que l'Ajuntament o el Consell Comarcal es compromet a implementar, i aquestes accions ja ho explicaré millor una miqueta després, però han de ser des de totes les àrees de l'Ajuntament, i aquest també és un compromís en la transversalitat de gènere, i després un circuit d'actuació, que aquí segur que és el que més sona, perquè el circuit d'actuació és la coordinació de totes les agents que actuen davant les violències. En aquest sentit, moltes vegades el que més és visible és el punt lila, el dispositiu de suport punt lila, però un circuit d'actuació no només és un punt lila, és molt necessari, però és una coordinació de més agents. Per tant, fotografia del que són els protocols, i passem a com ho fem, com ho fem des de Noctàmbules i quina experiència tenim i els reptes i dificultat. Bé, model d'abordatge, que això sí que es diferencia, perquè el protocol pot ser un document model, però necessitem saber com ho abordem. Doncs una perspectiva feminista, sempre, en l'elaboració del protocol. Això vol dir que hi hagi una mirada estructural sistèmica, això ja ho ha apuntat la meva companya abans, entendre que les violències sexuals a espais festius no són fets aïllats, això ho sabem, i per tant l'abordatge de les violències sexuals no es pot quedar en l'actuació. El que deia abans, no pot ser només un punt lila d'actuació si passa ja una violència. Necessitem que el protocol tingui aquesta mirada estructural, que hem de fer prevenció, sensibilització, hem d'avançar-nos també a les violències i entendre que les violències són estructurals i per tant s'ha d'incidir en l'estructura de poder i de desigualtat, o sigui, no ens podem quedar només amb un fet aïllat com una violència. Tema de transversalitat de gènere, que no em focalitzaré més perquè es parlarà molt a la taula número 1, però entendre això, que els protocols de violències sexuals no són només tema d'igualtat, o sigui, no podem deixar sola l'àrea d'igualtat o l'àrea de joventut si és la que és més referent, sinó que la resta d'àrees de l'Ajuntament s'han d'implicar en el procés d'elaboració i d'implementació. I la idea que siguin transformar i no reproduir. Això es veu també molt quan fem campanyes comunicatives, entendre això, que s'ha de transformar la realitat i no reproduir-la, no parlar com va parlar la companya, de campanyes que apel·lin al terror sexual o a la seguretat constant de les dones, missatges que vagin només cap a les dones, sinó a repensar i per tant transformar i no reproduir. Tema adaptació a la realitat del territori, que això també més o menys ho he comentat al principi, adaptar-nos molt, o sigui, a la realitat tant de dimensió del municipi com de la seva dimensió d'oci. I els recursos i necessitats de cada municipi, o sigui, per posar-lo a la part més pràctica, clar, nosaltres podem pensar en un protocol que tingui un milió d'accions, que queda superpotent i que a nivell polític, ostres, quin protocol t'hem treballat, però després, a l'hora de deixar a la part d'implementació, no tenim recursos, no tenim un pressupost prou potent per implementar aquestes accions, per tant, adaptar-nos molt als recursos, tant a nivell econòmic, tant a nivell de recursos humans, si tenim o no una àrea d'igualtat, si tenim o no una tècnica referent, si aquesta tècnica referent té prou hores per dedicar-se a la implementació del protocol, perquè a vegades ens trobem amb jornades
2 hores per igualtat, per exemple, no? I amb moltes àrees compartides. Per tant, adaptar-nos molt a aquest punt d'adaptar les necessitats dels recursos i els límits i les potencialitats de cada municipi. Bé, i per últim, apostar molt per la part participativa, per aplicar metodologies participatives, generar espais de decisió que generen una legitimitat democràtica del procés. Sabem que no són processos participatius en el sentit estricte, perquè al final la decisió depèn molt també de la part política i del pressupost que hi hagi per les accions, però com a mínim sí que hi ha un compromís per incloure aquesta part comunitària i participativa en el procés d'elaboració del protocol. Bé, fins aquí com s'elabora, o sigui, el model d'abordatge dels protocols, i ara sí, ens ficarem en l'estructura del treball, en el disseny de com ho fem des de Noctàmbules, com ho elaborem, també en aquesta part més pràctica, o sigui, no serà només una part teòrica de com ho fem, sinó quins reptes també ens trobem. Bé, normalment nosaltres, o sempre el que fem com a disseny del procés d'elaboració és comptar amb 3 grups de treball, que segur que algunes de vosaltres ja hem treballat protocols i ja sabeu que treballem d'aquesta manera, sempre fem els 3 grups de treball. Treballem amb una comissió política, amb un grup motor i amb una comissió participativa de perfil sociocomunitari. En la comissió política sempre fem 2 reunions, aquí ja em vaig avançant a les fases del procés perquè ho aniré fent de manera entrecreuada. Comencem sempre amb una comissió política important, el que deia, la pràctica, perquè moltes vegades la demanda potser no ve de la part més política, sinó que hi ha una tècnica darrere molt potent que vol aquest protocol i potser moltes vegades té aquesta part de vendre a la part política que necessitem com a Ajuntament aquest protocol. Per tant, a vegades a la comissió política el nostre objectiu també és fer incidir molt en la necessitat també del protocol i que des de la part política entenguin la feina i la càrrega de treball que suposarà per la part tècnica l'elaboració d'un protocol com aquell, que sàpiguen que són normalment un procés d'entre 8 i 10 mesos, en el que sí que demanem una part, una feina per part tècnic molt gran i per tant la nostra intenció sempre en aquestes primeres reunions de polítiques és visibilitzar això, la feina que serà i la necessitat de protocols com aquests. Després, com el grup motor és, perdó que no he dit, la comissió política, està sempre la composició són perfils evidentment polítics de les àrees que en principi estan implicades al protocol, tant en l'elaboració com a la implementació. Sempre igualtat, joventut, seguretat, urbanisme, cultura, totes les àrees que en principi a vegades pensem que no tenen a veure en el protocol però després en el procés d'elaboració ens adonem que sí. I també és un esforç per part de nosaltres com a consultora visibilitzar que sí que tindran a veure i que a vegades se'ls convoca i és com, per què? Un protocol de violències sexuals però si jo soc d'urbanisme o jo soc d'esports doncs després visibilitzarem que sí, que tenen molt a dir i que això és transversal i que han de participar. Per tant, la comissió política, càrrecs polítics en aquest sentit, d'aquestes àrees. El grup motor, càrrecs tècnics, o sigui, totes les tècniques de totes les àrees que tenen, com en la comissió política, que tenen a veure amb la implementació i l'elaboració del protocol. I després una última comissió, que és la comissió participativa, en el que fem és una convocatòria de totes les entitats, teixit associatiu, col·lectius, en aquest sentit també que tinguin a veure després en la implementació del protocol, però també en els espais festius. Aquí d'entitats, de comissió de festes, colles, no sé, ball de diables, o sigui, tot el que penseu a nivell cultural i de festa de cada municipi, però també, evidentment, col·lectiu feminista si hi ha al municipi, col·lectiu LGTBI, o sigui, ampliar també en aquest sentit. Bé, per aterrar-lo una mica, aquesta seria la part més teòrica de com ho fem, reptes que ens trobem per aquests 3 grups, doncs depèn molt d'on vingui la demanda, i el que dèiem abans. A vegades ens hi costa molt involucrar a la part més política si potser la demanda ve de la part més tècnica, al revés també, no es dona tant, i també hi costa a vegades fer convocatòria o sumar el procés d'elaboració a la part més associativa si no hi ha una connexió prèvia entre l'Ajuntament o la comarca entre el seu teixit associatiu. Per tant, nosaltres necessitem, i la nostra feina, el nostre procés, depèn molt d'aquesta part prèvia. A vegades anem a ajuntaments o municipis en què no hi ha una connexió
o potser hi ha col·lectiu feminista que no participa amb l'Ajuntament perquè es funciona de manera autogestionada o perquè potser ja han tingut alguna prèvia que potser no tenen les millors relacions perquè potser no han comptat amb elles com a col·lectiu, per posar-vos un exemple, o entitats que senten que potser només tenen aquesta connexió en moments puntuals com en 8M, però no hi ha una connexió més enllà de dates concretes. Per tant, nosaltres necessitem molt que hi hagi aquesta coordinació i si no hi ha aquesta coordinació entenem que aquest procés reforça i ens hem trobat municipis en què s'ha reforçat aquesta coordinació entre entitats i Ajuntament o com a mínim al pla sí que hi haurà accions que asseguraran o tractaran d'assegurar que hi hagi una coordinació com a comissions concretes, grups que sumen a aquestes dues parts. Per tant, treballem en aquests 3 grups i la fase d'elaboració, que no hem de tindre perquè sí que és una mica més complexa, però sobretot que quedi clar que treballem en els 3 grups i fem convocatòria amb els grups, sobretot a la comissió política, en el grup motor i a la comissió participativa 3 vegades al llarg del procés d'elaboració en aquests mesos i a la comissió política al principi i al final per acabar de validar i sobretot per tema de pressupost. Tenim aquest pla, doncs s'ha de pressupostar. Les fases, només em focalitzaré en la part de diagnosi, que com totes sabeu, en totes les polítiques públiques és la part també més important, el que dèiem abans, d'adaptar la realitat territorial i d'adaptar a la realitat del municipi. I a la diagnosi el que fem servir són diferents eines, revisió bibliogràfica i dades secundàries, aquí per posar-vos un exemple, podem recabar dades de violències masclistes al municipi que tinguin el CIAT o l'ENSAI, o sigui, dades concretes del municipi, entrevistes semiestructurades, normalment als perfils que hem parlat abans, del perfil més tècnic, polític o la part més d'entitat o d'associacions, enquestes a la població o qüestionaris qualitatius, aquí sí que és una part de recerca més massiva, d'enquestes que estan obertes a tota la població i aquí normalment el que preguntem o en el que incidim és sobretot en violències que s'han viscut o violències que s'han exercit. És veritat que aquí normalment no trobem moltes dades perquè és molt més difícil reconèixer com a agressor en aquest sentit, però també això, com preguntem també per la part més de dimensió de l'espai festiu, quines són les dinàmiques festives, quines són les dinàmiques de consums, etc. I després tenim com 2 també eines que em serveixen també per ampliar informació, com són els grups focals, que en aquest sentit fent servir aquesta eina sobretot al final de la part més de diagnosi per ampliar la informació que no hem trobat a les enquestes o a les entrevistes semiestructurades. Moltes vegades deixem fora molta gent, el que deia abans, potser perquè no hi ha una connexió prèvia entre l'Ajuntament, deixem potser entitats o col·lectius en què no hi ha un treball previ i per tant deixem fora molta gent i les seves veus. Per tant al grup focal podem aprofundir. Hem fet algun grup focal de dones senegaleses concret d'un municipi perquè tenien una experiència de l'espai festiu diferent i es trobaven a diferents llocs, potser no anaven a la festa major però sí que tenien el seu lloc de festa o d'espai festiu i per tant és un moment també per recabar aquesta informació. I després tenim les marxes exploratòries que aquí sí que no em ficaré perquè després sí que es parlarà molt a la taula número 1 perquè tindrem una experiència concreta des d'urbanisme de com s'implementen aquest tipus de marxes exploratòries. Bé, vaig malament el temps? Vale. Això ja ho he parlat, o sigui, és el tema de... Hem parlat de com ho elaborem, quines són les fases d'elaboració, ja teniu més o menys al cap com ho fem, i ara sí que, 5 cèntims de quin és el contingut mínim, que ja hem parlat abans. Com a contingut mínim, circuit d'actuació, sempre coordinació de les agents claus i dispositius, que el que més us dona és el dels punts liles, però també hi ha altres dispositius de suport. I el circuit d'actuació és molt important perquè això es coordina en el moment en què hi ha un espai festiu, imagineu una festa major, de com es coordinen totes les agents i quins són els principis d'actuació. En aquest sentit, si ens trobem
davant d'un cas de violència sexual. I després això, com un pla d'acció amb uns continguts, un pla d'acció que ja hem parlat abans, que s'elabora amb el grup motor per fer el perfil més tècnic, a la comissió participativa amb les seves propostes i es valida per part de la comissió política, i aquí amb uns compromisos mínims i molt adaptats a la realitat del territori, als recursos econòmics i als recursos professionals. Aquí us havia posat un exemple del circuit d'actuació, de com ho fem, de com ho coordinem, però si teniu més interès teniu també els protocols o potser després de les preguntes podem aprofundir una mica més en aquesta part. Bé, per tant, ja sabem com ho fem, ja sabem el contingut més o menys mínim i l'última part seria la part més d'implementació, que seria la part de seguiment, que aquí, com us deia abans, nosaltres el que deixem fet des de Noctàmbules, des de l'Observatori, són les eines per fer aquest seguiment i avaluació, perquè nosaltres no estem en el procés d'implementació. Sí que en algun ajuntament sí que ens hem involucrat en aquesta part d'implementació, però normalment no, fem només la fase d'elaboració, però deixem al protocol totes les eines perquè sigui implementable per a l'avaluació i per al seguiment. Una de les eines més fonamentals que tenim i que deixem formada, que es deixa formada, és la comissió de seguiment. El grup motor, que dèiem abans, que és un perfil tècnic, que no he dit, però sempre hi ha una tècnica referent, que normalment és d'igualtat o de joventut, com a coordinadora d'aquest grup, passa a formar part, o sigui, es converteix en la comissió de seguiment. I aquesta comissió de seguiment, com a mínim, s'ha de reunir 2 vegades, 2 cops a l'any, abans i després de festes, i ens serveix això per coordinar tot el circuit, per coordinar totes les accions, per coordinar tot el que s'ha de fer i després de festes per avaluar el que s'ha fet. Aquí, en aquest sentit, com que ja hem fet qüestionari i hem fet recerca de la implementació als ajuntaments, normalment sí que funciona bé, perquè d'alguna manera aquestes reunions ja es feien, però la comissió de seguiment serveix per coordinar-les i per ajuntar a tota la gent que tindrà a veure amb l'espai festiu. I per últim, en el sentit de l'avaluació, també tot el pla d'actuació i els estàndards de qualitat, com s'han d'implementar, quins són els estàndards, si considerem o no que aquesta acció està implementada, en quin grau s'ha implementat, i això també forma part del pla d'acció i ho deixem també una mica preparat per després la implementació des de Noctàmbules. Ara sí, tema reptes, reptes i dificultat, que potser és la part que, com deia, hem treballat també amb els municipis i per tant portem la nostra experiència com a consultora però també l'experiència dels municipis a la implementació. Incorporar la interseccionalitat, això és un clàssic perquè sempre surt, perquè sempre ens hi costa molt i de fet ho he esmentat en un momentet de la intervenció, és com hi costa molt, sobretot en els processos d'elaboració, incorporar aquesta mirada. O potser la mirada la tenim, però no tenim les eines per incorporar la interseccionalitat. El que deia abans, si l'Ajuntament potser no té aquesta coordinació i sempre treballa a nivell d'entitats, a les mateixes entitats, als mateixos perfils, doncs costa molt més incorporar aquestes veus. Per tant, des de Noctàmbules el que intentem és oferir altres eines com els grups focals per obrir, o sí que a l'hora de fer les convocatòries, de qui participarà als grups, de qui participarà el grup tècnic, el grup comunitari, fer sempre recordatori de que hi ha més veus i que es necessiten, però moltes vegades no arribem. Moltes vegades no arribem perquè també a vegades treballem molt en col·lectius més institucionals o més formals, o sigui que s'han formalitzat com a col·lectiu, com a associació, per exemple, i hi ha molts col·lectius que no estan formalitzats, que són més informals i costa més de treballar amb ells en aquests processos que són més municipals a nivell d'Ajuntament. Però com a mínim saber que hi ha aquest repte, aquesta dificultat perquè estigui allà i que no ens oblidem que s'ha de treballar. Bé, l'altre tema que és també com a repte i dificultat, que això sí que no s'està parlant tant, es comença a parlar més ara, sobretot arrel del protocol marc que s'ha comentat al principi del Departament d'Igualtat i Feminismes, el tema de combatre la violència institucional i el tema de la diligència deguda, actuar sempre per no revictimitzar, i això també des de les institucions, perquè és una feina també molt important i que s'ha de reforçar també en aquests processos. I ho tenim com a un repte i dificultat també pel futur, i com un far així de tindre en compte això, no caure en aquesta revictimització institucional, sobretot a les dones usuàries al final dels serveis que es coordinen als protocols.
Un altre repte i dificultat, el tema del purple washing o instrumentalització política o el pinkwashing, la idea aquesta que heu parlat al principi, de com moltes vegades potser si la demanda no ve tant de la part política i potser és la part tècnica la que està tirant més, s'ha d'entendre que es necessita un compromís polític que no quedi només en l'elaboració del protocol o la part més visible del protocol. Ens hem trobat alguns ajuntaments, segur que teniu algun exemple al cap, que es contenten amb un punt lila perquè és molt visible i perquè hi és una demanda social, però necessitem que sigui una política a llarg termini, estructural, entenent que les violències són estructurals, que no només són fets concrets que passen en una festa i que es resolen amb un punt lila, sinó entendre que els protocols han de tindre com aquesta mirada i amb un compromís estratègic, no accions descontextualitzades, sinó que tinguin a veure amb un compromís. No he dit abans, però és veritat que els protocols no tenen un termini concret, no són 4 anys com un pla d'igualtat i ja ens quedem contentes perquè hem fet la feina i anem per més, sinó que els protocols s'han d'anar implementant a mesura i el ritme depèn molt de l'Ajuntament i per tant això es necessita que s'entengui això, que no ens quedem amb la part més visible en una campanya, en un punt lila, sinó que hi ha d'haver-hi un compromís i el compromís té molt a veure amb el següent repte de dificultat que són garantir la dotació de recursos. Necessitat d'un pressupost específic, no dependrà sempre de subvencions públiques que estan superbé, però si depenem només d'aquestes subvencions el que ens hi passa és que no podem fer aquesta programació estratègica, que moltes vegades si no sabem si arribarà o no arribarà, doncs depenem molt d'aquestes. Doncs dotar els ajuntaments, a les àrees d'igualtat, a les àrees d'implementació dels protocols, de pressupost propi i de personal, el que dèiem abans. A vegades ens trobem hem d'implementar o hem de fer aquest procés d'elaboració, que és un procés en càrrega de feina, potser amb una tècnica referent que té 1 milió de projectes a la vegada o que no té una dedicació exclusiva, doncs això s'ha d'entendre. Si hi ha un compromís polític, el compromís polític ve per aquí, per garantir que hi haurà un personal que ho aplicarà i amb dedicació, com a mínim, dic exclusiva, però potser no tan exclusiva, però com a mínim una dedicació d'hores sí que exclusiva. I ja per últim, com us deia, tot el que hem parlat aquí també ens ho han traslladat als municipis, o sigui, aquesta idea de tenim un protocol, creiem molt en aquest protocol, però no tenim capacitat d'implementar-ho perquè no tenim personal o això, no podem fer la formació i per tant només està formada la persona d'igualtat i la resta de persones de les àrees no tenen aquesta formació o no tenen aquesta sensibilització perquè no s'han volgut implicar, doncs aquesta idea que enllaça ja amb l'últim repte i dificultat, que és la transversalitat de gènere en polítiques públiques, que això enganxarà amb la taula número 1, i a la que tenim això, com també molt l'experiència per part dels municipis. És una demanda de com moltes vegades aquesta temàtica queda a l'àrea d'igualtat, a l'àrea de feminismes i la necessitat d'això, d'entendre que s'ha de transversalitzar, que s'ha d'incidir des de totes les àrees, tant en el procés d'elaboració com en el procés d'implementació, i que no és un tema d'igualtat, potser la referència que serà d'igualtat, però que és un tema que és molt més ampli i que, com dèiem abans, és estructural i que s'ha d'atacar des de les diferents àrees. I fins aquí jo crec que hem pogut sí que compartir com a mínim com és el procés d'elaboració, els reptes i dificultats i de fet tota aquesta part més de transversalitat de gènere sortirà a aquesta taula que comptarem amb unes ponents meravelloses que ara després presentarem i que tenen moltíssima experiència sobretot en el procés d'elaboració amb noctàmbules d'aquest protocol. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Samaya. Ha sigut supersintètica, però alhora has mostrat la complexitat. Veieu, sobretot la gent que estigui menys familiaritzada amb els protocols, a vegades ens pensem que és un document, que fa una tècnica sola a la seva oficina, amb un cortapega per si no té temps, i és un procés molt més complex, molt més llarg, amb una necessitat de professionalitat important, d'incorporació de la perspectiva de gènere de manera profunda, amb una necessitat d'adaptació al territori concret. A vegades ho vèiem, abans ja això està canviant, però que a vegades es feien servir els mateixos protocols en grans ciutats, en municipis petits, quan no eren útils perquè no estaven adaptats a la realitat del territori. Aquesta necessitat de voluntat política més enllà, de vegades mostrar les coses més visibles, una campanya, un punt lila, sinó una voluntat política per fer un procés profund de qüestionament de totes les estructures i departaments
departaments o àrees dels municipis i consells comarcals i aquest requisit de la consolidació en el temps, no? De que puguem implementar aquesta eina que porta tant temps i tanta feina, no? I tant de compromís de tantes, no només de subjectes o institucions polítiques formals, sinó també de moviments socials i de moltes entitats de base dels municipis. Així que moltíssimes gràcies, Amaya. No hi haurà torns de preguntes ara, perquè després de la primera taula l'Amaya pujarà aquí de nou i podreu preguntar-li si teniu dubtes o qüestions sobre els protocols, d'acord? I així passem a la primera taula. Abans també volia agrair, que no ho he dit abans, a les exnoctàmbules que ens acompanyen, que també han fet protocols i han sigut referents sobretot en l'inici dels protocols, i estic molt emocionada també que ens acompanyin avui amb aquesta superrelació que continuem tenint, així que gràcies. I ara tenim la primera taula, que s'anomena Estat actual i transversalitat de gènere en els protocols i plans d'actuació municipals i supramunicipals per àrees. Benvingudes i benvinguts als ponents de la primera taula i moltes gràcies.